Hola, què tal? Molt bon dilluns. Cap de setmana en el que els ruixats no han faltat, i déu-n'hi-do, en algun cas, com han arribat a descarregar fins i tot amb calamar-se, ahir sense anar més enllà, fins a 17 litres per metre quadrat a la ciutat d'Olot. I aquestes nuvolades espectaculars que han anat creixent durant les tardes, com és el cas de les que hi havia, deixant ruixats, com no, al cap de setmana a la Vall d'en Bas. Una imatge de la Josefina Colomer. Un temps de tamborinades que s'ha de tornar a repetir en vista les properes hores i atenció també al dimarts, però a la tarda, perquè al matí despertarà tranquil. Una altra vegada amb aquesta ressaca dels ruixats que van caient en forma de molta boira, sobretot a prop del Fluvià, boires que de seguida s'esqueixen i per tant encara queden marge per les clarianes, sobretot a mig matí. Ara bé, després d'aquest matí més tranquil, el dimarts a la tarda se'n tornem-hi amb els ruixats. Acabaran sent gairebé generals. De fet, hi haurà un repunt de l'activitat tempestuosa el dimarts a la tarda arreu de la Garrotxa. I sobretot, quan més cap al sud, seran tempestes més fortes, una altra vegada localment amb tempestes destacables i amb calamar-se. Les temperatures, mentre no plogui, seran suaus. De fet, les màximes tocaran els 20, 21, 22 graus. Per exemple, uns 21 graus de màxima a Olot. Però serà durant poca estona aquesta bonança, perquè així que comenci a descarregar, cap allà a les 2, 3 de la tarda, en picat, baixaran aquestes temperatures. Les mínimes del matí despertaran al voltant dels 9, 10, 11 graus de mínima, com a molt alta en el cas de Besalú. Una situació també de ruixats, de tempestes, algunes pedregades que cauran a la resta de la demarcació, especialment avançada la tarda i primer a les comarques de l'interior, tot i que les tempestes acabaran arribant a la costa, sobretot la costa de la Selva Marítima o cap al Baix Empordà al llarg de la tarda del dimarts. La resta de dies, en canvi, un temps molt més tranquil. El dimecres mateix, moltes més clarianes. No esperem ja que hi hagi ruixats i les temperatures, per tant, podran remuntar el vol i de quina manera una tarda molt suau, la del dimecres. Dijous i divendres tornaran alguns ruixats, sobretot la tarda del dijous a l'Alta Garrotxa, però en qualsevol cas ja no seran les tempestes dels últims dies, no seran tan generals ni tan matineres. Les temperatures seguiran sent ben elevades en vista a dijous i divendres, unes temperatures ja com toca per aquestes dates, recordem, la segona quinzena del mes de maig. I un temps de contrastos, això sí, el que hem tingut al cap de setmana, perquè a prop del mar els dies han estat molt tranquils. Una bona mostra és aquesta fotografia d'en Joan Torrent des de Palamós, a més, amb una bassa d'oli i l'aigua de la Costa Brava transparent, al voltant dels 17 graus de temperatura. I abans de les tempestes, boires, com les que es formen sobretot a la plana de Vic, en aquest cas a la Vall del Gès, una imatge d'en Josep Sol de Vila des de Sant Pere de Torelló. Boires a la plana de Vic al matí que són substituïdes per aquests trons durant les tardes.